Nosaltres som associació, per això es diu de familiars, perquè nosaltres principalment la nostra tasca és assessorar les famílies, donar suport a les famílies i ajudar les famílies en tot el que es pot, perquè acostuma a ser una malaltia molt llarga, la família es troba molt desorientada, tenim psicòloga, fem tallers per a les famílies, perquè la família no es trobi tan sola amb la malaltia. Tot el que recollim és econòmicament per ajudar les famílies, perquè hi ha moltes famílies que no es poden superar una malaltia d'aquestes. En aquests moments la llei de dependència està com està, moltes vegades són gent grans que cobren unes mínimes pensions i llavors els has d'ajudar de la manera que sigui. L'Alzheimer és una malaltia que perd la teva identitat. Se n'adona molt la persona la que està amb ell tot el dia, que el cuida, que potser va comprar i no se'n recorda de tornar a casa, no se'n recorda de tornar al canvi, no se'n recorda com es diuen els seus fills, com es diuen els nets, i a partir d'aquí el deterior és grandiós, pot durar molts anys, com una desgràcia, perquè és una malaltia que crema molt a les famílies, tens l'usuari, el malalt al costat, arriba un moment que no et coneix. Nosaltres per això tenim el centre que quan és al principi comencem a fer molts tallers de memòria, els fem fer activitats tot el dia, perquè una de les coses més dolentes és que quan queden aquí molts tenen por, es queden a casa, es queden tancats, i si el cervell no treballa es fa molt bé més de pressa. La qüestió és que el cervell s'ha d'anar mantenint molt. El malalt, l'identitat, arriba un moment que no sabem si sap que l'ha perdut o no, perquè el malalt acostuma a fer-se com un món seu. El món se'l munta de la seva manera, vull dir, hi ha vegades que t'explica coses que no saps ni què han passat, no saps d'on t'han vingut, perquè s'ha muntat la seva pel·lícula, que es diu vulgarment una pel·lícula. Llavors el que pateix més de pèrdua d'identitat és la família, principalment la persona el que el cuida, perquè hi ha molts familiars que no volen acceptar els hi costa acceptar el que és la malaltia. Es pensen que el seu pare, la seva mare, el seu home, la seva dona, tota la vida seran iguals, i això costa molt. La família pateix molt, és una malaltia que es pateix molt, mentre no saps el que és. Com saps el que és, amb pautes, llegint, fent cursets, fent coses, et poden anar explicant què és el que et pots trobar, què és el que t'estàs trobant. S'ha de tenir molta paciència. Primer de tot, paciència, i després, com l'has perdut, tornar a començar.